Jo només faré una mica d'introducció sobre la sessió d'avui, concretament la d'experiència dels pacients i per què l'hem fet. Jo crec que la Covid ens ha marcat durant aquests últims mesos. Alguns autors crítics diuen que el mes de febrer ens venia una allau enorme i segurament no ens en vam adonar de la importància d'aquest allau. Aquest és el director del The Lancet, deia que això es podia preveure. En qualsevol cas, allò que ens va passar, això són les dades de l'Hospital Clínic, una mica per fer la idea, van ingressar 2.400 pacients per culpa, patint algun efecte de la Covid-19, però fixeu-vos que la major part d'aquests pacients van ingressar entre el 15 del 3 i el 12 del 5. No? És a dir, en un curt període de temps vam tenir un volum d'ingressos realment molt elevat, i això explica una mica l'esforç que han fet els professionals, l'esforç organitzatiu per fer front a l'atenció d'aquests pacients. I al mes de juny estem una mica a la represa amb novetats, no? I amb cadires doncs, que han de portar marques perquè la distància solidària és molt important, és un factor molt important de prevenció de la malaltia, i una mica amb aquestes tres coses, la mascareta, la distància solidària i el rentar-se les mans, volem expressar una mica quin és els propers passos. Perquè us feu una idea de què ha implicat la Covid a l'Hospital Clínic, aquesta és una diapositiva que ens ha deixat el doctor Castells, i es veu que amb aquest color, no sé, vermellós o fosc, són totes les unitats de l'hospital que han estat implicades amb el Covid, i el color verd, les que han tractat pacients no Covid. Imagineu-vos la desproporció que ha representat això i l'esforç important. No? La Covid jo crec que ens ha fet evident que res no es pot preveure del tot, som vulnerables, hi ha incertesa i això ens molesta, és una cosa que no ens agrada, i a més ens ha posat a sobre la taula que la Covid no és un problema molt difícil, és un problema complex, i no hi ha especialistes en complexitat. La complexitat es resol només amb equips interdisciplinars, i a més hem vist que amb la Covid tots sols no ens en sortirem. O sigui que d'alguna manera no hi ha solucions individuals per aquest problema. La supervivència és impossible sense l'ajuda mútua, i aquest és un element clau que també la Covid ha posat a sobre la taula. Però sobretot hi ha un aspecte que a mi em sembla inèdit, com a mínim perquè feia molts anys que no ho vivia. No? Jo només recordo el confinament de les persones amb tuberculosi, un confinament que fins l'any 1973 podia durar 2 anys en un sanatori antituberculós. Quan va sortir la rifampicina, aquest confinament es va limitar 15 dies, els pacients ja no encomanaven, però des de llavors aquesta idea de confinament perllongat és una idea que per mi m'era aliena i que en el curs de la Covid s'ha posat de manifest. No? Aquest confinament, el fet de tancar algú dins un espai limitat, és a dir, el fet de tancar algú durant molta gent en un espai limitat i el fet de tancar-lo durant molt de temps és un fet que ens ha plantejat problemes que no havíem tingut fins ara. No? Aquesta fotografia de Barcelona és una imatge de l'impacte del confinament. No? Però la Covid ha fet una altra cosa, no? Ha creat malalties invisibles. La Covid ha sortit a primer pla i tot el de darrere ha quedat borrós. Ha quedat borrós aquesta idea de que la Covid. Però en canvi existien malalties, i amb el doctor Ubach, que va ser el primer que en vam parlar, vam dir, escolta, què fem amb els pacients amb cefalea crònica? Després vam parlar amb el doctor Revuelta i la doctora Vallès i els mals trasplantats renals, i amb la Violeta Moisé vam parlar dels mals amb obesitat, amb cirurgia o sense. Com han viscut el confinament aquestes persones que aparentment estaven en aquesta panda borrosa de la diapositiva? I aquest és una mica l'interrogant que ens van plantejar i una mica la resposta de l'hospital per dir com ens ocupem de les persones que no tenen Covid però en canvi tenen una malaltia crònica que potencialment amb aquest concepte inèdit de confinament podien pitjorar i que d'alguna manera es podien sentir, jo no diria abandonades, però sí més vulnerables i més indefenses. No? I ens vam inventar l'ús del Zoom, curiosament eines que existien de fa temps en aquests moments les hem utilitzat, i veureu que avui l'Eva ens ho explicarà, vam trobar aquesta eina per poder
preguntar com a mínim als pacients per poder manifestar que seguíem tenint interès en les seves malalties, malgrat que no fossin Covid, i ho hem utilitzat per aquests casos que explicarem avui, però també ho hem utilitzat en projectes de recerca, per exemple. Projectes de recerca, en aquest cas és un projecte de EIT Health, que volia dir que havíem de fer suport i programes educatius a pacients amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, no es podia fer presencial, no tenia sentit fer-los venir a l'hospital, i hem fet coaching a través de videoconferència amb aquests pacients, amb un èxit important, i era un projecte internacional, i ho hem provat aquí a Polònia, i ha funcionat, no? I per tant, eines antigues hem trobat que tenen una utilitat nova, no? I bàsicament el que hem de tenir és seny, no?, per aprendre, és a dir, hem de tenir seny, n'hi ha un que no en té gens, posis la mascareta on vulguis, però en canvi hi ha gent que utilitza la mascareta d'una manera inapropiada a l'AVE, no? Això és una foto que ha sortit a Twitter i que, per tant, explica, la idea que voldria posar en aquesta diapositiva és dir, escolti, hi ha una colla de coses que les havíem d'haver fet d'una altra manera, hi ha una colla de coses que es podien haver fet bàsicament diferent, no sé si millor o pitjor, però sobretot això ens hauria de servir per aprendre, no? Ens hauria de servir per veure de quina manera millorem l'atenció. Ho hem dividit en tres taules, ja veureu el programa en cada una d'elles. Bàsicament aquesta primera taula d'ara és què hem fet amb pacients que no tenen Covid. La segona taula del matí, que moderarà el doctor Raimon Camps, és una taula més de quines experiències de pacients atesos a l'hospital amb Covid. I la tercera taula l'hem reservat molt a temes de comunicació, que ha estat un altre dels obstacles o una conseqüència del confinament. I per tant, la tercera taula l'enfoquem molt més a aspectes de comunicació. Res més, jo ja deixo aquí primer donar les gràcies a la Cristina Montaner, que ha volgut moderar la taula, i a tots els ponents que hem treballat, jo crec que molt bé aquests dos mesos i d'una manera sorprenentment nova. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, doctor Escaraví. Bon dia, soc Cristina Montaner, pacient de l'Hospital Clínic. Faré de moderadora d'aquesta taula en què parlarem de l'experiència dels pacients amb malalties cròniques que no hem patit Covid-19. M'agradaria començar aquesta taula fent un petit repàs del que hem viscut els darrers mesos des de la perspectiva dels pacients no Covid. La pandèmia del nou coronavirus va impactar inicialment amb força a Catalunya a mitjans del mes de març i fins al mes de maig va centralitzar tota l'atenció i esforços del sistema català de salut. Tot era Covid. El govern ens va demanar a la població que no anéssim als centres d'atenció primària ni a urgències dels hospitals en cas de trobar-nos malament. El que havíem de fer era trucar per telèfon. Les línies de telèfon dels centres d'atenció primària, els CAPs i dels hospitals es van saturar. El servei d'emergències mèdiques, el 061, molt aviat va quedar només per atendre les trucades relacionades amb el coronavirus i el servei d'emergències generals, el 112, per la resta de problemes de salut. Però clar, la gent només hi trucava en cas d'afectacions greus o imprescindibles, com un infart de miocardi, un ictus o potser una apendicitis. Però, per coses menys transcendentals, la gent no gosava trucar. I què va passar amb els malalts amb patologia crònica prèvia? I amb els malalts d'alta complexitat o d'alta fragilitat? En termes generals, majoritàriament, ens vàrem quedar molt sols, molt abandonats pel global del sistema. No hi havia espai ni temps per nosaltres. No teníem on anar, ni on trucar, ni com demanar ajuda si ens feia falta. L'urgència i gravetat de la pandèmia va passar per davant de tot i ara, en perspectiva, sabem que ho podíem haver fet millor. Va quedar palès la necessitat de planificar circuits assistencials ben diferenciats, uns circuits d'atenció, assistència i seguiment per a malalts de la Covid i uns circuits paral·lels
pels pacients amb patologies no Covid. Un exemple d'això és el que es va fer a nivell de l'atenció primària a la Catalunya central, a la Conca d'Òdena, un dels epicentres del brot a Catalunya. Allà, en els primers dies de la pandèmia, un 50% dels professionals de salut van caure malalts amb la Covid-19. La doctora Anna Forcada, la responsable de l'ICS a la Catalunya central, va decidir concentrar els professionals de la salut que no s'havien contagiat pel virus en tres CAPs, un dedicat a malalts Covid, un segon per adults i gent gran i un tercer per pediatria i dones gestants, en tres espais ben diferenciats en el territori. En el seu moment, aquesta mesura va causar controvèrsia, sobretot entre alguns professionals, però els resultats van demostrar que havia estat una bona decisió. La població s'havia sentit atesa. Avui ens centrarem en què es va fer a l'Hospital Clínic de Barcelona, per tal que els diferents serveis poguessin seguir donant atenció a la seva població de malalts crònics. Per parlar de les iniciatives que van sorgir a l'Hospital Clínic i el resultat de les seves experiències, tenim en primer lloc la doctora Eva Palau, psicòloga i membre de l'equip de treball de l'Espai d'Intercanvi d'Experiències del Pacient. Durant aquests últims mesos ha estat avaluant, juntament amb la resta de l'equip, l'impacte que ha suposat el confinament per a pacients crònics no Covid tractats a l'hospital. A més, han avaluat el funcionament i l'eficàcia de l'utilització de videotrucades com a nou mètode de contacte amb l'hospital i ens explicarà els resultats que han obtingut al respecte. Bé, bon dia. Com ha dit la Cristina, jo soc l'Eva Palou, treballo a l'Espai d'Intercanvi d'Experiències del Pacient juntament amb el doctor Escarravill i la resta de l'equip. I bueno, una mica l'objectiu que tenim des de l'espai principalment és identificar i avaluar les necessitats no cobertes que tenen els pacients, sobretot aquells pacients que tenen patologia crònica i per tant tenen un llarg recorregut com a pacients de l'hospital. Això normalment ho fem preguntant directament als pacients. Avui la idea una mica és explicar, per tant, com hem adaptat tota aquesta feina a l'època Covid, mitjançant l'ús de videoconferències amb pacients per preguntar-los i quines opinions han tingut els propis pacients sobre aquesta metodologia nova. Aquestes necessitats no cobertes que intentem identificar des de l'espai ho podem fer a través de diverses metodologies, com són les enquestes, les entrevistes o els grups focals. Els grups focals són una de les metodologies més utilitzada, és un mètode d'avaluació qualitativa que el que fa és promoure la interacció entre els diferents pacients de manera que es retroalimentin les idees que sorgeixen entre ells. El principal protagonista dels grups focals són els pacients, però també és important tenir en compte tant els professionals com els cuidadors i els familiars, de manera que sorgeixin cada vegada més idees. L'objectiu final, per tant, és co-crear una solució a les demandes que donen els propis pacients per tal de millorar els serveis assistencials. Els grups focals normalment fins ara els veníem fent de manera presencial, però donada la situació actual que hem estat vivint fins ara, ens vam veure obligats a fer-los mitjançant videoconferència. Aquesta nova metodologia d'entrada va tenir molt bona rebuda per part dels pacients i van participar de manera molt activa. Aquests són una mica els passos que seguim des de l'espai per tal de realitzar un grup focal i organitzar-lo mitjançant videoconferència. En primer lloc, s'ha de definir la demanda clínica. En aquest cas, la demanda clínica venia donada per la unitat de cefalea, el doctor Ubach, la unitat d'obesitat amb la Violeta Moisé i de trasplantament renal amb el doctor Revuelta. En aquest cas, volíem avaluar l'impacte que estava tenint el confinament en aquest tipus de pacients crònics. En segon lloc, s'hauria de descriure quina és la trajectòria clínica i identificar els punts crítics de cadascun d'aquests pacients. Una vegada fet això, definim els pacients, el perfil de pacients que volem que participin en els grups focals.
es fa un guió dels grups focals on es plantegen quines són les àrees més importants que volem tractar. I una vegada fet això, es fa un reclutament dels pacients mitjançant una trucada telefònica en la que es demana la participació d'aquests pacients explicant una mica quin serà l'objectiu del projecte. Als pacients que decideixin participar se'ls enviarà un consentiment informat on es torna a explicar l'objectiu del projecte i la metodologia que s'utilitzarà. Un cop fet això, finalment realitzem el grup focal, que inclou normalment entre 6 i 8 pacients i tenia una duració aproximadament d'una hora o una hora i mitja. I posteriorment al grup focal es fa una transcripció literal de la gravació que s'ha fet del grup, per tal de fer un anàlisi qualitatiu i un informe final. D'aquest informe s'envia un petit resum als pacients, juntament amb una carta d'agraïment, i també es fa arribar als professionals sanitaris amb els que hem col·laborat per tal de plantejar quins seran els propers passos d'actuació. Una vegada explicat aquests passos, ara veurem un petit fragment d'un vídeo en el qual s'explica a diferents pacients expliquen la seva opinió sobre l'ús de videoconferències durant aquest temps, tant sigui per realitzar grups focals, com veníem fent nosaltres, com per realitzar algunes de les seves visites mèdiques. Yo creo que el utilizar las videollamadas para complementar las visitas que se realizan con el médico son una buena herramienta porque te permite acercarte mucho más al médico, te permite facilitar la conexión con el médico y humanizar mucho más la relación. A mí me parece bien porque yo vivo en Tarrasa, yo cada vez que voy al clínic me tengo que desplazar, tengo que pedir muchas horas de trabajo y todo. Això estaria molt bé, ho veig per la gent que, per exemple, no viu a prop del clínic, no? En aquest cas, perquè jo sé que hi ha molta gent que s'ha desplaçat. Que ganes mucho más tiempo, porque, bueno, el tema de que no pierdas tiempo en el desplazamiento, en buscar sitio, en esperar. O sea, realmente lo puedes hacer desde el mismo trabajo, escogerte esos 15 minutos de la visita, paras de trabajar, los haces y sigues trabajando, lo puedes hacer desde casa, lo puedes hacer desde el coche con un teléfono móvil, o sea que no necesitas perder más tiempo del necesario que la propia visita médica. En lo que es la comunicación, como estás más tranquilo y no tienes un poco la presión, ¿no? De haber ido, de tener prisa, de haber estado esperando y estás como más relajado, pues la comunicación puede ser mucho, mucho más fluida, te permite prepararte mejor la visita, probablemente puedes tener tus notas bien ordenadas, estás en tu hábitat, entonces bueno, en tu hábitat y puedes tenerlo pues todo mucho, mucho mejor organizado. E incluso, pues muchas veces, si estás con una persona al lado que a lo mejor en otro momento dado no podría acompañarte, pues también puede escuchar esa conversación. Yo a mi madre también la visito. Y yo a mi madre no la veo, es que no sabe directamente. La han llamado cuando ha tenido alguna visita con la endocrina, creo. Ha sido por teléfono, pero videollamada no sabría ella hacerlo. Normalment, el target, no, de gent trasplantada és més gran, no? Bueno, hi ha de tot, no? Però hi ha molta gent més gran que potser no està tan acostumada a les tecnologies. Yo creo que según las patologías, ¿no? Sí que es verdad que en visitas de seguimiento, pues no, yo no veo que haya ninguna barrera, al contrario, yo creo que facilitan mucho los tiempos y nos hacen ganar a todos. Pero sí que es interesante, por ejemplo, una videoconferencia como esta amb pacients de una persona que hagi passat tot aquest procés amb altres que estiguin amb molts dubtes, ¿no? Perquè bueno, està genial, no? I bueno, és el que ha de ser, no? Parlar amb un expert, però també està bé, pues, tenir l'experiència d'un altre pacient, no?
Bueno, claro, es que depende un poco de las patologías, ¿no? Claro, en mi caso, cuando me tienen que poner tratamiento, sí o sí tengo que ir. En esas no me queda otra. Si tuvieran que comunicarte, pongámonos un caso de pues, tienes un cáncer o tienes algo así, yo creo que siempre es mucho mejor si lo puedes hacer presencialmente. Faig cada 6 setmanes, no?, les meves analítiques, doncs per mi sí que és important veure el metge, parlar amb ell, tal, perquè poden sorgir molts dubtes, no? I l'analítica, a més tens l'analítica davant i vas mirant, no?, què tal, o sigui, això, per què és, no? No sé, és com més personal, no?, i veure el metge. Bueno, com hem vist, aquestes són un fragment amb opinions de 3 pacients en concret sobre l'ús de les videoconferències. Sobretot el que preguntàvem era, com heu vist, per quin tipus de contactes i de visites els agradaria fer ús de les videoconferències i per quins veurien que fos una limitació. I per altra banda, els avantatges i els inconvenients. Globalment, incloent aquestes pacients i la resta de pacients que vam avaluar, a les visites que estarien més a favor de l'ús de les videoconferències serien aquelles visites de seguiment o de control que no requerissin la realització de proves, etc. Per altra banda, també aquelles que fossin de consultes mèdiques puntuals, també ens mencionaven visites de suport emocional en el cas de pacients que requerissin d'aquestes visites, o com comentava la pacient, grups de pacients en el cas com fem nosaltres dels grups focals, per tal de compartir experiències entre diferents pacients. Per altra banda, no estarien tan a favor d'aquesta metodologia pel que fa a visites que requereixen la realització de proves o tractaments perquè lògicament necessiten presencialitat, visites en les que es donin diagnòstics o resultats de proves, sobretot si aquests són negatius, i primeres visites. En aquests casos, els pacients segueixen preferint la presencialitat a l'ús de les videoconferències. Per altra banda, és important tenir en compte una idea transversal que va sorgir en la majoria dels pacients, que és la importància que ells donen a veure la cara dels professionals sanitaris. Per tant, la majoria d'ells preferiria una videotrucada, en el cas de fer una visita mèdica, a una visita telefònica convencional. En quant als avantatges i als inconvenients, els principals avantatges que troben els pacients a l'ús de les videoconferències és que facilita i fa més fluida la comunicació amb l'hospital i la humanitza, com deia la pacient. Per altra banda, hi ha un gran estalvi de temps, donat que evitem desplaçaments, aglomeracions i cues a l'hospital. A més, en el cas de fer en grup, com en els grups focals, es poden compartir opinions i experiències i consells entre diferents pacients. Com deia també la pacient del vídeo, d'aquesta manera es poden preparar millor les visites, prendre notes i resoldre dubtes. I l'avantatge principal de cara al futur seria que es podrien augmentar els contactes amb l'hospital, però reduint les visites presencials. Com a inconvenient principal, òbviament no poden substituir les visites presencials, tampoc és l'objectiu, sinó que s'haurien de tractar com un complement. I l'inconvenient principal que trobaríem serien les dificultats tecnològiques que poden sorgir, sobretot per a aquelles persones que no estan familiaritzades amb aquesta eina. No obstant, també els pacients ens comentaven que aquestes persones que no estan familiaritzades durant el confinament han pogut fer una pràctica sobre aquestes noves eines i ara ja tothom està més familiaritzat amb el tema. Com a conclusions generals, per tant, hem vist que l'ús de videoconferència sí que pot ser una bona eina per facilitar el contacte entre el pacient i l'hospital i seria una bona eina per mantenir-la de cara al futur. No obstant, s'ha de veure en quin tipus de contacte s'utilitza i com s'utilitza. L'objectiu, com dèiem, a llarg pla seria augmentar els contactes reduint visites presencials. No obstant, les videoconferències no poden substituir les visites presencials, s'ha de tractar com un complement segons la preferència del pacient i la idoneïtat de realitzar-les. Destacàvem la importància dels pacients de veure la cara dels professionals i, per últim, també és una bona eina, hem vist, per fer grups focals en aquest cas o grups de pacients que es trobin en la mateixa situació per tal de compartir experiències entre ells. Moltes gràcies.